El Centre Cívic Convent de Sant Agustí acull el Maker Convent, un espai d'aprenentatge en què nens, adolescents i adults poden dissenyar i crear junts al voltant de la fabricació digital. El projecte funciona des de fa 2 anys, però ara ja té espai propi. Aquest projecte consistia en traslladar la filosofia dels Fab Labs, que són els laboratoris de fabricació per a arquitectes i dissenyadors, als entorns de formació professional adreçats a joves amb pocs recursos o amb dificultats d'accés a aquest tipus de maquinari. Les persones interessades en l'accés i l'aprenentatge d'electrònica bàsica, d'impressió en 3D, així com de les diferents competències bàsiques en informàtica, es poden acostar al centre. L'espai, però, també fa una tasca social. Hem ensenyat a les dones que participaven perquè serveix una impressora 3D. Hem codissenyat algunes peces conjuntament amb elles, peces d'ajuda. Perquè veïns i usuaris potencials coneguin aquest nou servei, el Maker Convent farà, de moment, cada dimarts de 4 a 8 de la tarda, jornades de portes obertes.